Bé, ara ve el torn de les preguntes, la part que vosaltres, si teniu algun dubte, alguns dels ponents o amb nosaltres mateixos, doncs aixequeu la maneta i us passem el micro i fem una mica de torn de preguntes. Sí? Julià? Si us plau, si us podeu identificar i dir on esteu treballant. Hola. Sí, ara no. Soc Julià Urrutia, cap del Servei de Projectes Estratègics i Transparència. És un nou servei que s'ha creat amb la nova reestructuració del Departament d'Educació i justament el tema que portaré serà aquest de l'obertura de dades. Sí. Ha dit que ara ho feu bé, eh? Ha dit que ara ho feu bé. Me n'alegro que opinis que l'obertura de dades comença a funcionar al Departament d'Educació. De moment no és una cosa que depengui del nostre equip, sinó que ha sigut fruit de l'equip del Servei d'Indicadors i Estadística, en què treballem conjuntament per anar obrint dades. La intenció és obrir moltes més dades. De totes maneres, el tema de hi ha certes dades que ens poden agradar més o menys, podem entrar en la discussió filosòfica de si és correcte o no obrir-les, doncs, per exemple, pel tema del Pacte Nacional de Protecció de Dades del Síndic de Greuges, que el Departament d'Educació també ha signat, en el qual hi ha certes dades que es consideren sensibles de cara a això, a la segregació escolar. Els usuaris d'aquestes dades no només poden ser periodistes, sinó que poden ser famílies que optin per matricular els seus fills o no en un centre en funció de certes variables o en certa informació. No? I el que més es demana és percentatge d'estrangers, idioma que parlen els pares i les mares, etc. etc. Les notes, no? Les notes de les competències bàsiques. Per tant, en aquest pacte es regula una miqueta quines són les variables sensibles. M'he quedat amb pell de gallina també quan he vist que hi havia una columna amagada. Suposo que aquesta informació es va donar fa temps. Intentarem ara que aquestes coses no passin. Val? No sé, ja miraré com va anar. Però, bueno, respecte a això, que haurem de ser curosos, tot i que la intenció serà obrir dades i potser les acabarem obrint, però protegides d'alguna manera. Hi ha maneres de protegir dades. No només per l'anonimització, a vegades no cal anonimitzar, sinó protegir-les amb intervals o amb altres sèries de tècniques. Però també sí que m'agradaria, aquí és la qüestió que volia incidir, el tema de l'anonimització. L'anonimització es confon moltes vegades en trec el nom del centre, amago la columna del codi del centre i espero que ningú la trobi. No és això anonimització, sinó que també hi ha un tema de risc de revelació indirecta. I amb els exemples que has posat, un s'ha vist, has posat un municipi amb dos centres públics i un concertat. Has tret el nom, però en aquest municipi hi ha un centre concertat. Tothom sap quin és, no? I dels dos públics, si hi ha molta diferència entre ells, de fet, ràpidament, si vius en el municipi o si vius en el barri, saps quin és l'institut entre cometes bo i l'institut entre cometes dolent. Per tant, per molt que anonimitzem el nom, no estem anonimitzant la informació. O sigui, estem identificant els centres. Hi ha molta feina a fer. L'objectiu, la intenció és obrir dades, cada vegada més dades, però sí que de moment haurem de ser curosos amb certa informació. I entenc que a vegades va la GAIP, la GAIP té uns criteris, el síndic també a vegades té uns criteris que contradiuen el pacte nacional, jo ja m'he trobat amb el potents que hi soc, que per un costat diuen que no la pots donar, però a l'altre costat et diuen no, anonimitzant el nom del centre ja n'hi ha prou, no n'hi ha prou. A vegades és un tema també de coneixement tècnic per part de la GAIP o per part del síndic. Bueno, res més, vull dir, una miqueta donar... Intentarem estar fent un cafè amb dades aviat des del Departament d'Educació i explicar una miqueta més el que hem fet. Res més. Fantàstic. Gràcies, Julià. Hola. Hola, se sent? Se sent? Sí. Marta Masats, també treballo amb el Julià, Servei d'Indicadors i Estadística. Per tant, complementem, hem fet com un traspàs d'informació del servei que abans portàvem dades obertes cap al nou servei i som bastant culpables d'aquest fitxer nou que has anunciat, Núria, que hem publicat aquesta setmana, que no és més gràcies, que gràcies. Versió 2 d'un fitxer per, que ja... Per si així... que és el d'alumnes matriculats en els centres docents,
que el que hem fet és desagregar molt més la informació que teníem en el mateix fitxer punt versió 1, que devia ser el que devies usar, perquè hem desagregat doncs, a nivell d'ensenyaments, nivells i altra informació. Ens ha anat molt bé tenir una política de transparència publicada al departament perquè ens ha posat una miqueta la línia vermella de fins a on podíem obrir les dades i a partir d'aquí on entràvem en un terreny que havíem de protegir la segregació escolar, que molt bé ho ha explicat el Julià, i per tant doncs, aquest fitxer. Volia comentar una altra cosa i és la complementarietat amb l'estadística. Perquè quan hem fet aquest fitxer, o sigui, jo que sóc la cap de servei d'estadística, sóc responsable d'un producte que es diu estadística d'ensenyament i que el que publiquem són resultats agregats. Llavors, quina és la relació entre l'estadística i les dades obertes? I ens hem hagut de fer com una mena de reflexió de dir, és que moltes vegades si agafem el fitxer de dades obertes i agreguem, i llavors fem el contrast d'aquest resultat agregat amb el que està publicat a l'estadística, potser no coincideix, o potser no coincideix, o potser coincideix. Però vull dir que el relat de l'estadística és un altre. És a dir, a l'estadística a vegades fem altres tècniques per tal d'obtenir els resultats agregats bons i de qualitat, depuració, bueno, validació, depuració, imputació, i fem alguna altra cosa més que, no, que potser... que llavors ho compares amb el de dades obertes i a vegades no acabes quadrant a la unitat. Perquè l'objectiu de dades obertes és un i el de l'estadística és complementari. Vull dir, i res que no quadri no vol dir que algun dels dos sigui dolent. Vol dir que hi ha tècniques al darrere diferents. Perquè és una cosa que ens ha preocupat i ens hem com hagut de fer una mica... Sembla que estigui fent ja aquí la... Ens hem hagut de fer un amic, però més que res compartir-ho, perquè ens ha preocupat una mica aquesta possible que no ens quadrin els resultats agregats provenint de dades obertes de l'estadística. Ho comento perquè ho comparteixo, perquè estem en aquest procés de reflexió, d'obertura de dades i quina és la convivència amb l'estadística. Gràcies. Gràcies. Sembla que la... Eli vol... Espera't. Com que hi ha dues intervencions que veig que m'al·ludeixen directament, un és, vull dir, jo crec que al final, bueno, aquí hi ha un debat, crec que és un tema cultural, perquè justament jo no he ensenyat les dades que hi ha al món anglosaxó, a Anglaterra mateix, estadístiques i d'informes dels inspectors, que aquí es guarden, educació, i com estan d'obertes, no? Perquè realment és un abisme, o sigui, hi ha una distància i hem de veure si els hi va molt malament amb ells. Vull dir, és un tema cultural. Vale? Però per altra banda, això que em dius tu, és que a mi m'interessa i a part em preocupa molt, perquè, per exemple, hem verificat fa poc, vam treure, ha sortit, nosaltres ens vam abocar donant un pilot a les eleccions municipals de Barcelona, llavors estàvem agafant temes de seguretat. I per temes de seguretat agafàvem dades dels Mossos sobre els furts. Llavors ens trobem, vull dir, és un altre tema, però que té molt a veure. Quan agafes dades estadístiques de l'Institut d'Estadística sobre furts, no tenen res a veure amb les que hi ha dades obertes. Llavors, clar, nosaltres quan hem de dir la font, però és que a vegades hi ha una diferència molt gran. Furts a Barcelona, per exemple, donades per dades obertes dels Mossos i furts a Barcelona agafades del Ministeri de l'Interior, o sigui, hi ha una diferència brutal. I són furs amb l'acte delictiu exacte, concretament, doncs furs, hi ha furs amb violència, furs sense no sé què, bueno, estan tipificats. Doncs hi ha una dada que és que no té res a veure. I després truques a premsa i no t'ho saben dir. Ara ja veig que hi ha una diferència de tractament, però al final és d'aquestes coses que nosaltres categoritzem com quan un polític les agafa d'enganyós, perquè depèn de quines dades agafis, poden ser bones per tu o no. Val? Llavors, doncs, no sé, a mi m'encantaria, per mi ideal seria que fos la mateixa dada. Sí, ja. Sí, val, només volia dir això. Molt bé, moltes gràcies. Un interessant debat. Sí, allà, una altra pregunta. Em dic Cristina Caballé, treballo interior. Llavors, això sí que és pregunta directa. És a dir, tu has insistit en què s'ha de dir el gènere. O sigui, és important especificar el gènere. Llavors, estem rebent la part de les polítiques de l'LGTBI que ens diuen
A veure, tenim en compte que hi ha persones transsexuals, intersexuals, que llavors ara ja no som on, homes, dones, que som no binaris, que no sé què. Tinc la resposta. En què quedem? En què quedem? No problem. Si et fixes, he dit, perquè a més ara ja m'he acostumat a dir-ho sempre, que és important posar gènere i sexe. Val? Perquè gènere és exactament el que acabes de dir tu. No és binari. Sexe és binari. I llavors, és molt important quan estem parlant de posar informació al respecte de per tractar polítiques de gènere, que posem el gènere, per nosaltres ja hem après que la distinció, si els camps d'informació ha de ser per una banda gènere, que és com la persona s'identifica, i sexe, que és un tema purament fisiològic. Però estan els intersexuals, que tampoc no són ni home ni dona. No binaris, amb la qual cosa tens un tercer camp. Bueno, doncs posarem un altre... Ojo. Sí, posarem, és a dir, la idea, tens raó, però la idea és poder identificar que una cosa és com la persona s'identifica a ella i l'altra com... perquè moltes vegades, per exemple, per temes de salut, és important, no? Sí, la que en sap, que és l'Àngels, us ho explicarà millor. A veure, és que no en sé de temes de gènere, però estem intentant entendre-ho, que això és diferent. Quan demanem dades de gènere, de sexe, tenim molt clar que el sexe està, sabem, home, dona, i ara en algun cas no binari. I aquí ens quedem tots més o menys tranquils. Quan hem estat investigant, que no sé si l'Alejandro està per aquí, l'Alejandro sí que en sap, perquè... Perquè ell ha trobat... T'ha tocat rebre, ara. Us podria recitar el 156, les 156 possibilitats que vam trobar de classificació. O sigui, el que estàvem intentant és dir, anem a donar una classificació estàndard, més o menys, consensuada als departaments, perquè tots puguem informar aquest camp de la mateixa manera. I allà ens vam quedar quan vam començar a veure que no era tan senzill com dir home, dona, no binari o jo què sé, no? El que sigui. De moment estem en aquest punt que ens sembla que el més neutre de moment és aquest, home, dona, no binari, perquè no hem entrat amb les 156 classificacions que hi són, que també podríem fer un dataset amb 156 columnes, no? I al final ja, total, ja no ve d'aquí. És un tema que estem tractant. Amb l'Institut Català de les Dones ja hi hem parlat, pròximament en les reunions que fem amb departaments, amb responsables de dades, ja estan convidades per veure si entre tots doncs, podem, no sé, podem trobar alguna solució consensuada. I també estem treballant en altres àmbits per arribar doncs, això, a trobar alguna classificació que ens vagi bé, que ens funcioni a tots i que no ens incomodi. De moment anireu tenint notícies. Gràcies per la pregunta, perquè a més penso que és un tema interessant d'anar traslladant als departaments i saber com per tindre una homogeneïtat el tractament al respecte d'aquest camp d'informació. Alguna pregunta més? Sí, allà darrere. Hola, sóc Enric Escorça d'una empresa que es diu Viale Tecnologia, que ens dediquem a creuar dades, però més en l'àmbit de la ciència i de la tecnologia. Jo tenia una consulta, una mica una pregunta també en relació a aquest tema que es comentava de com s'intercanvia la informació, no?, entre l'administració i les persones o les empreses que ho aprofiten, no?, i també la relació entre l'estadística i les dades obertes, que en ciència hi ha, més o menys hi ha una mica de consens en que hi ha un tipus de format per intercanviar dades o per afavorir que aquestes dades siguin reproduïbles, que és el que es diu més el format net o tidy data. I voldria saber si també en general, també en l'àmbit d'això, de l'administració i de com comparteix informació, hi ha aquest consens més o menys clar o no? O sigui, bàsicament quan es comparteix una dada, doncs les mostres corresponguin a files i els atributs o les característiques corresponguin a columnes,
Això és més o menys un format que és net i que facilita que es puguin fer després creuaments de dades, etc. I si voldria saber una mica la pregunta, tant per l'administració, per vosaltres, com per la Eli, si creieu que hi ha consens en aquest sentit, si és interessant que n'hi hagi o no tant? O... Jo, fins on sé, totes els datasets que estem pujant al portal de dades obertes són aquest format, és a dir, són camps d'informació i després fileres que... O sigui, en aquest sentit, jo entenc que sí. Potser hi ha informació que no pot ser en aquest format, doncs perquè, jo què sé, és un mapa o és una ruta... Saps el que et vull dir? Vull dir, però és que, a més, feia una mica cara estranya perquè no, jo tampoc concebeixo que pugui ser una altra forma. Saps el que et vull dir? Vull dir que sempre hem començat a treballar d'aquesta forma i, per tant, la pregunta m'ha descol·locat una mica perquè per mi és la forma natural de posar les dades. És a dir, és com sempre dic jo, no? De forma... L'Àngels, que insisteixo que és la que en sap més, segur que podrà fer un apunt... A l'Alejandro. ho dic amb el sentit perquè de que sempre... hem visualitzat que era d'aquesta la forma més natural, no? Vull dir que... Però l'Alejandro ara ens farà un apunt... Sí, o sigui, a totes Gràcies. Les guies de qualitat de dades i tot, sempre suggerim això que tu comentaves, tenir columnes fixes d'atributs i llavors que la fila, doncs, un ítem, un altre, i així anem tenim els datasets que creixin cap a baix i sigui més fàcil, doncs, per un Power BI, tot qualsevol eina, ho llegirà així per files. Per tant, sí, en algun cas molt extrem que sigui algun tipus... una extracció d'un XML que ja sigui més complicat de tractar, sí que potser tu trobaràs diferent, però si no, tots seran així. És més, al començament vam fer inclús algun exercici d'intentar datasets que eren comuns, però que, per exemple, era el de l'any 80, el d'any 81, m'invento, per exemple, el de pressupostos, no? Que teníem un dataset per cada de pressupost per cada municipi, vam dir, no, hem de ser un únic que un dels camps d'informació sigui municipi, no? O sigui, inclús hem fet aquest exercici d'intentar unificar, sempre que si podíem ficar datasets comuns, només diferenciats per una columna, perquè penso que és facilitar també a l'hora de fer l'anàlisi. Alguna pregunta més? Per allà? Ui, que bé, avui, quin munt de preguntes. Això vol dir interès, l'Arnau. Gràcies. Molt interessant les xerrades. Arnau Cangrós, de l'Agència Catalana de l'Aigua. Treballem amb moltes dades i dades en temps real. I, per exemple, un cas que ens hem trobat fa poc. Un canal d'aigua que va al regant i tanca la comporta. I com que no circula aigua pel canal, no li hem de cobrar. Però està plovent i pel canal circula aigua. Ostres, hi ha aigua al canal, però no li cobrem el regant. És a dir, una mateixa dada pot explicar dues històries diferents. I després el que ens trobem és generem dades en 5 minuts, en temps real, i, ostres, al cap d'un dia validem i al cap de dos mesos tornem a validar. Puc explicar-te una història ara, demà sortirà una informació que el sensor pot haver fallat i on no hi havia aigua, pot haver molta aigua, i al cap de dos mesos acabem donant la dada bona. I això és la importància de les metadades, de la informació que treus, ostres, realment quin origen té, perquè pot ser la mateixa Agència Catalana de l'Aigua, però a diferents temps, i la importància de metadades en la feina que esteu fent, que és molt interessant. I voldria llançar-vos una proposta. I tant. Ostres, totes les notes de premsa que treu l'administració, tota dada que doni, començar a fer l'exercici de ja linkar-la al portal de dades. És a dir, abans de fer una nota de premsa, puixem les dades al portal de dades obertes i escolta, trec la nota de premsa i parlo d'aquestes dades. I aquestes dades les trobaràs aquí. I així començar a fer didàctica i començar a obrir... Jo ho traslladaré amunt... perquè em donin recursos per poder fer aquestes coses. Perquè si no, el meu equip, tal qual sortint aquí, em tirarà pel balcó. Ja tens tota la raó. Ja és un camp tan obert el que possibilita l'obertura de les dades, que són projectes que hem d'anar tenint a la llista i anant intentant tirar endavant. No són notes de premsa, però per exemple això ho han fet amb els acords de govern. Els acords de govern, si us en recordeu, era superfeixuc intentar trobar un acord de govern, perquè és que a més t'ho posaven com
sí que era públic, però he buscat la vida per trobar-ho, no? Doncs es va fer un exercici de posar metadades als acords de govern, ara inclús es pot buscar per paraules, si no vaig confosa, dintre els acords de govern. Vull dir, jo crec que, jo sempre dic que la part més difícil de tot això és el canvi de mentalitat de les organitzacions, no? I jo personalment almenys estic super satisfeta del gran canvi que estem lograant a la nostra organització, tant en l'àmbit de transparència com específicament en aquest cas amb dades obertes. I insisteixo, una de les dels indicadors és per exemple aquesta creació de les comissions ja amb dos departaments, sense, vull dir, a més van ser iniciativa pròpia, no és que des de nosaltres des de la direcció general els hi proposéssim, no va ser com uau, no? Que bé. Llavors ens ho apuntem, Arnau, i a més qualsevol proposta que tingueu, teniu mitjans, no?, a través dels nostres portals o els nostres contactes directes per anar-nos a fer propostes. I per gestió d'expectatives, no et puc prometre quan ho farem, perquè de debò que, bueno, ja ho sabeu, la gent que esteu treballant als departaments, com estem amb els temes de pressupostos prorrogats, amb sol·licitud de recursos, i a més nosaltres ara aprofito per, no?, el dret a pataleta i a queixar-me, som un departament de nova creació, una direcció general que fa des del 2016 que som, ens van donar la dotació que ens van donar de personal, però està molt complicat créixer més. Llavors, tenim molta feina, l'estem fent, vamos, suposo que transpoem il·lusió perquè ens encanta la feina que fem i estem intentant i donar el màxim suport que puguem a tothom i fiquem amb cua el projecte. Gràcies per l'aportació, Arnau. Què més? Alguna pregunteta més? No? Ja volem fer el cafè. Bueno, dintre podeu seguir preguntant. Jo, altre cop, agrair la vostra assistència, agrair altre cop a les ponents que aquí, deixeu-m'ho dir, no hem complit paritat, jo que sóc tan feminista, però aquesta vegada no ha pogut ser, hem sigut tot dones. Així és que moltes gràcies a tothom i anem a fer un cafetó. Merci, bon estiu.